Hola, sóc la Gemma Lienes i sóc l'autora del diari Groc de la Carlota. És un diari que forma part de tota una col·lecció de diaris de colors, el diari Lila de feminisme, el diari Vermell de sexualitat, el diari Blau de violència, el diari Taronja sobre immigració i drets humans. Aquest diari de la Carlota, com tots els altres, té una part de ficció i una de no ficció. A la part de ficció hi ha diverses històries, per exemple una en què el Marc, el germà de la Carlota, és forçat a prendre cànnabis per un dels seus amics. En la part de no ficció, la Carlota investiga quin efecte poden tenir les drogues i el que descobreix és que les drogues impacten directament en el nostre cervell, que és l'òrgan més important que tenim, perquè sense cervell no podem viure. Podem viure Uh, sense veure i podeu vi viure amb un sol ronyó, però sense cervell no podem viure. Aquest llibre està pensat per nois i noies de sisè de primària en amunt. No us el perdeu.